Era un home molt pagat de la cavalleria, que ho exposava d'una manera una mica teatral, però al mateix temps tenia uns trets de violència i de resposta feridora. Quan, per exemple, tramet una lletra al cavaller Jaume de Ripoll, que l'havia desafiat i ell no ho va acceptar, acaba amb aquesta frase. Qui carn vol, a la carnisseria tramet, no a la casa del llop. El llop és ell. Això ja ens dona una mica... Però al costat d'això tenim l'home extraordinàriament meravellat per la fastuositat i l'elegància. La seva estada a Anglaterra, a la cort d'Enric VI, li va fer veure un món que no és que no existís a València, perquè també tenia un luxe extraordinari, sinó un món diferent de fastuositat cortesana.